Un jutge ha desestimat el recurs de Mundo Sènior contra el procés d'adjudicació dels viatges de l'Imserso a la costa peninsular. És una decisió que permetrà, previsiblement, que els viatges comencin sense retards la segona quinzena d'octubre. El Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals ja va desestimar un recurs contra el programa de turisme social per part dels hotelers. Ja resoltes les demandes, l'Imserso preveu que els contractes es puguin signar a partir del dia 23 de setembre i que els viatges es comencin a sol·licitar a finals de mes. Enguany s'han programat 900.000 places agrupades en tres lots: la costa peninsular, la insular i els circuits culturals.